Hola a tots, anem a provar en 5 d'oreig, a veure on arribem. Comencem en... Ja vos dic jo que este joc no és... No sóc un expert en este joc. Així que no crec que dure molt en 5 d'oreig. Comencem en Rússia, que és la primera... Bueno, la que cau per defecte. Pots triar... Com el punk pots adelantar-te, en este només pots, no pots adelantar-te, però pots. Pots triar la que vols que siga la teva ciutat d'origen. El joc és un poc... Perquè a la mínima que el peguen... no sé, ha vist el hitbox un poc difícil, però bé, farem el que puguem. De moment, la primera pantalla, pues així, ara tenim que trencar... Ai... això, perquè no traguem més monstruos, vale? El bo és que a través de... pantalla... parets, així que podem, des de lluny, agarrar els... aspirar els monstres. Que com he... han deixat un comentari en Spotify, recorda molt al tema de l'aspiradora a Luigi's Mansion, que també vas en l'aspiradora matant fantasmes. Jo no he jugat molt, però sé que recorde lo de l'aspiradora. I ho he dit, així que crec que ja toca el monstre, correcte. Prou fàcil este, ens quedem així. Que tenim el techo de... Intentant que... Veus? Intentant que no mos pegui, mos ha pegat. N'ha que pegar-li la part baixa del... Si no, no compta. Mare meua. Sí que anem a durar poc. Perquè així no donen vida per... Per puntuació, així per fer vida tens que fer tumble pop en les lletres de baix. Ara anem a Egipte. Així que anirem amb cuidado. La musiqueta és la mateixa de sempre, eh? Canvia la tonaeta. A soltar, que si no es mos rebenta la... La motxilla i morim. Mare meva, una vida ja. O sigui, l'última vida ja. Pensava, per lo menos, posar-me el monstre d'Egipte. Sí que va ser curtet això, però bueno. Oh, pou, guai. I una M. Hi ha vegades que va canviant la... La lletra va canviant, però no, no sé què és. Muy bien. La B i les dos P's ens queda. He dit... Ara tenim estos que ens tiren boles, ja no? Oh, vale, mort, tots morts, perfecte. Molt bé. Ah, mira, era una... Ah, sí. Si hi ha algo, perquè n'hi havia gent que sabia si traves els monstres en cada racó, sabia el que tocava i tot. Era gent molt vícia. Bueno, vale, m'he carregat els dos que llancen. Bueno, doncs fins així ha arribat, però ma mare avui, com és dissabte, m'ha donat 5 d'oreig més, així que anem a continuar un poquet més, va. Que ha sigut curteta la partida. Sí que anem a durar poc. Una P no apareixerà, no? No. Els punxos estos de... donen ràbia. Oh, el geni. Va, a veure.
En fi, ni en 10 durets, eh? I per ser dissabte avançarem. Molt bé, va. Un monstre, un bitxo. Puja. Vale. Va, ja el tinc. Muy bien. Menos mal. Judit? Ai, no volia fer això. Tumblepop. Que de fet és la primera volta que m'ha trobat en este menú. No sabia com extraia aquest menú. Bé, París, mon amor. En fin, no sé ni el que ha passat. Fins ací la partida, en aquest cas 10 durets, ha sigut curta però intensa. Ara intentaré fer una partida sencera, que és el passem el joc, a veure molt durem. Molt tardem. Bueno, si voleu veure, ja sabeu, al canal de YouTube, i comentar, subscriure's, 5 estrelles, comentaris en el podcast, en tots els llocs que trobeu, i fins a la pròxima. Adeu.